Està passant. Sí, estic escoltant res. Hola a tots i a totes, benvinguts al programa de La Brava, el més jove de les Terres de Lleida. Presumptament. Home, avui sí que tenim a la Ivet. Avui sí. Buah, total. Quants anys tens? 12. Doncs ja està. Avui I també, sí. avui i cada dia, perquè de fet l'Adam està allí cada dia i també té 12. És que 12, amb 9 me'n porten. I parlant d'edat, aquí hi ha un viewer que avui és el seu aniversari, ese Montero 99. Aprofitem per felicitar-te perquè avui fas 22 anys. Felicitats! Que a part de ser viewer, ha arribat a ser subscriptor de Planeta Jove, Se reaplaudeix. Que fort! Any i any. Per molts anys. No s'apaguis! Ja està bé. Ja hi ha prou. Moltes felicitats. El doble patito, Sí, sí. Oh, és que- Viejo pellejo, ja. Viejo sabroso. És que 22 anys, són 22 anys, 22 anys són molts anys. Ahí lo dejo. Són 10 més que la Ivet. Tu Ai, ets lo del de- 2007 o 2008? Ai, la Mar que em va fer. Ah, Ah! però aquí estan fent un programa des de Ràdio Emunt. Els joves que arribem ara som la revolució, família. I tant. Sí, I tant. sí. Cosa que nosaltres som joves, clar, també, sí, jo també És jo me que- sento identificada amb, amb els aquesta joves frase. que arribem ara. No, vosaltres encara no sou joves. No sou joves. Vosaltres encara sou literalment nens. Però Prepavo, però prepavo. Encara Sí. és prepavo. Que heu faltat un parell d'anys pel pavo, Sí. heu de passar el pavo i llavors ser-ho jo. Vale. Jolín. Exacte, molt ben dit. Hombre, ja, s'ha pensat. Heu de picar pedra, heu de picar pedra. Pum, pum, pum. Doncs bé, nosaltres avui aquí, des de la ràdio, som la Laia, l'Ivan, la Ivet I la I la camisa Judit. de l'Ivan. i la camisa de l'Ivan. I la Judit. La camisa de l'Ivan i la Judit. Prioritats. És que una camisa així, pels que ens estan escoltant a la ràdio, l'Ivan avui porta una camisa amb dos tipus d'estampats, podríem dir. Print. Animal print, exacte. Efectivament. El primer és un animal print més de zebra i l'altre és més de Leopard negre. leopard negre. Blanc i negre de la camisa, Blanc i eh? negre. Tigre de Bengala. I aquests prints conflueixen al mig amb els botons. Sí. I queda molt bé. Per aquells que la vulguin veure i ens estan escoltant per la ràdio, doncs ens han de seguir a Planeta Jove, perquè és que encara no sé què estan fent escoltant-nos per la ràdio i no ens estan seguint. Claro, Twitch molt millor. Twitch molt millor. Clar. Doncs, sí, també aprofitem per saludar-vos a tots aquells que ens esteu veient en directe, que us m'ho deixava. Hola a tots. Bon dia. Doncs aquesta setmana és un dels programes més especials que podríem dir de tota la temporada, perquè per primer cop a la ràdio, ja ho havíem fet abans, des del sofà de la Brava, però el primer cop a la ràdio que ho farem sense guió. Però tranquils, que sol serà avui, Sol serà avui, Som-hi. però per què ho fem sense guió, Laia? Doncs perquè la Ivet no ho sé, perquè fa primer d'ESO, però també se li permet. Ui, la Ivet. Almenys, tant l'Ivan com la Judit i jo estem superestressats amb els exàmens, que estem ja començant, no la setmana, sinó el mes, perquè per nosaltres és un mes que tenim un munt d'entregues i un munt de coses i d'activitats avaluatives i és que no donem per més. I diem, pues, per què no expliquem el nostre patiment en aquest programa d'avui? No? Jo he de dir, insisteixo, Incito. si ho he dit bé? No, sí, Quin incito. català, xiquets i xiquetes. Jo no estic estressat. Jo fins que no m'arriben els exàmens. Llavors sí, llavors estaré Però sí, tu sí. quin dia comences i quin dia acabes? Jo començo el dia 7, tinc un examen el dia 7, tinc un examen el dia 14, tinc un examen el dia 16 Sí? i crec que tinc un examen el dia
17? Crec que no ho sé. És que Bueno. així com nosaltres, però és que clar, o sigui, nosaltres encara estem fent parcials i coses a entregar, però els exàmens finals els tenim la setmana del 15, 14, no sé. Sí, però és aquella marató que estàs corrent Sí. i ja estàs arribant al final que quasi no tens ni energia i és quan Perquè- més has d'apretar. Et trobes Doncs pedres. aquí estem, sí. I que- clar, avui la Laia i jo, l'Ivan, bueno, perquè l'Ivan jo l'he vist pitjor. Sí, Avui fèiem una cara... L'hem vist pitjor l'hem a vist altres pitjor. programes. Avui la Laia i jo fèiem una cara com a de marató, d'arribar i buf! Estem una mica estressades. És stressing. Jo la veritat és que no puc dir res d'això perquè quan quedin 2 setmanes per acabar el curs farem una setmaneta que potser farem 4 exàmens seguits Chill. i ja està, la setmana anterior apretes una mica i ja Quins està. records! I després ja acabaré el curs, que no m'ho crec. El Black Natch ens diu que el dimarts té examen del workbook. Suposo que d'anglès, que te vagi molt bé, Black Natch. Que word. T'enviem totes les forces des d'aquí del programa de la Brava. Però quin workbook ha de fer aquest examen? Doncs bé, com que el programa d'avui el farem així una mica del chill, hem pensat que podríem jugar una mica. Juguem, avui jugarem. Buah, és que l'Ivan avui ha sentit. Juguem? Buah, sí, a tope. I farem... és que no sé com se diu. Farem un esquema? Farem una... És una bracket fight. Ah, vale, una bracket fight. Jo pensava que anem... Vale. Però fight vol dir lluitar, eh? A punyos. A punyos? A punyos, sí, Pues preparem-nos. Dialècticament a punyos. Vale, perfecte. I sobre què serà aquest bracket fight? Doncs aprofitant que estem parlant ja ho he dit, que estem parlant d'estrès i de docència i de col·le i de tot, doncs farem una bracket fight d'assignatures de l'institut. Ja que així la Ivet també pot participar. Mira, aquí la tenim, la tenim bracket aquí dalt. fight. A veure, ara sí. I això és una cosa que han passat tots. Sí, L'ESO sí. és obligatori. Això sí, és obvi. Vale? I ara es tractarà de cadascú trie l'opció que més li agrade. Si els que ens esteu escoltant en directe per Twitch no l'acabeu d'apreciar bé, la podem ampliar una mica més, sol fa falta que ens ho digueu. I doncs serà això, tenim diverses opcions d'assignatures i triarem una. Què passarà? Que al final una s'enfrontarà amb l'altra. És aquí, ja. Ara haurem de discutir a veure qui se l'emporta. Aquí, això serà difícil, perquè aquí hi ha gent tant de lletres com de números, o sigui que... Molt bé. El primer de totes, si no m'equivoco, és tecnologia i llengües. Que jo crec que és tecnologia i literatura, perquè llengües Literatura. està més a baix. Vale. Literatura. Comencem, anem com amb parelles i bueno, sí? Com vols dir? Com? Bueno, anem amb grups, primer un, després l'altre. Vale. Vale. No t'he entès, però vale, sí, igual. Bueno, és igual, o no, anem cada un, que diu el que vulgui. A veure, literatura o tecnologia? A veure, Jo com no he fet literatura de moment i no sé el que més ponc... Tu t'agrada llegir? Sí. No. Val. Bueno, ficarem tecnologia. Parlem-ne. ficarem tecnologia. Jo tecnologia no l'he suportat mai, o sigui que literatura. Uf. jo aquí no sóc objectiu. Tecnologia. Però claríssim. I tu? Jo és que aquí És que tu estàs aquí, se ves m'ha tot- cruzat tot. Sí. No puc fer un mix de les dues? No. És que Llegeixes sobre tecnologia. jo triaria tecnologia, però literatura, tio, és molt guapo també, eh? És superinteressant. Per tant... No, és Adam, que- tu no votis que sempre votes el contrari. Clar, si l'Adam vota ja sé el que votarà. Va, triaré tecnologia, però literatura se m'ha quedat allí, perquè m'agrada molt. Pues tria tecnologia, però en contra de mi voluntat. Vale, doncs guanya tecnologia, continuem amb la següent. Comenceu. La següent crec que és CTMA o alguna cosa de geologia i biologia. Ciències de la Terra. Ciències de la Terra i biologia. Pedres o molècules? A mi m'agraden les cèl·lules. Cèl·lules. Jo crec que biologia. biologia. Per mi és més interessant. Jo ni una ni l'altra, però abans que llepar pedres, prefereixo veure molècules, ja t'ho dic. Mirin, més interessant. Veus? I tu? Pedres. Jo vaig tenir una experiència en pedres i a tope amb les pedres.
Sí. Bueno, però acaba de guanyar biologia. Oh... A veure, aquí el xat m'ho estan dient pedres. Veus, és que aquí el xat estan a tope amb les pedres, també hauria de comptar el seu vot. No, ho sentim, però no. Si voleu que conti el vostre vot, veniu aquí un dia. Però, Venid, però con la cara destapada. o mascareta perquè hi ha cop. Bueno, també. Y os sentáis aquí y lo explicáis. Bueno, depèn qui inviten, pues igual tenim un programa. Continuem. No. Alemany o Nubek? Informàtica. Informàtica, però quin dubte hi ha? Informàtica. Vale, Informàtica, vamos a ver, informàtica. ¿qué serveix? Alemany, qui el parla? Alemany, ja me joderia algú que parla en alemany. Es que... A veure, jo crec que he fet tant informàtica com alemany. Informàtica no vaig aprendre res i alemany, pues sí. Però, A veure. què Però està perquè tu no vas tindre el nostre professor. Ara ho has dit. Ja Que està. heu fet alemany alguna vegada a la vostra Què vida? tens aquí? No, ni Heu ganes. fet alguna vegada alemany? Però a la t'ha vostra fet tinc vida? amb l'anglès com per a ficar-me a l'alemany. No podeu opinar d'alguna assignatura que no heu fet mai. Aquí Jo que he fet m'ha les quedat dos, la les Però, puc opinar de les calla, dos. Què tens aquí? Un Un ordenador. ordenador. A que no és un diccionari d'alemany? Ah, Ah! Pam. Arguments. Per tant... Informàtica. Informàtica. Clar, alemany és veritat que jo no he fet en ma vida alemany. És que no atreu, no atreu. No treu. No, I a més són una mica... No sé, els veig Bueno, així una mica distants. simplement- Rarots. No, bueno, no sé. Informàtica, no, Adam, és que a més l'Adam, com que és el que ha de posar l'opció i sé clarament que si triarà informàtica, Sí, no, pues, no hi ha res a encara fer, que li diguem no hi ha res a alemany, fer. serà informàtica. Continuem. El següent... Quin trieu? El següent és educació física o llengua. Educació jo, per física. motius Obvi. obvis, llengua. O educació física. Ah, A veure, jo educació física, però perquè la llengua... Soc molt de deixar-me els accents. Jo estic amb Jo estic amb tu, també. a veure, és que els professors de llengua són molt estrictes i educació Sí. física se'm dona fatal, Hi ha de llavors. tot, hi ha de tot. És que es depèn del professor, que et toca Clar, l'educació física. No és el mateix un professor de català que un professor de castellà, No té No. res a No. veure, Els de castellà són molt millors. No en detec... Una de tecno. O Una de tecno. No, però si parlem de llengües, no és el mateix un professor de català que un professor de castellà. No. Però no sé per què els de català són com el triple de més exigents Sí, i de, no sé. A fútbol, diuen per aquí. És que jo penso que a vegades les assignatures també és molt depèn del professor. Claro. I hi ha professors que educació física, guai, sí, però hi ha professors que educació física, doncs Ei, guai. parlem-ne, saps? Sí, nosaltres a batxillerat vam arribar a fer balls de saló, educació física. Oh, és veritat. Hi ha Se coses fan que balls, se fan al quart de I l'ESO. country. Nosaltres a primer vam Però fer. estan fent ara els de quart. Country, veus? Encara no ho han canviat, m'ha dit això. No. Bueno, que triem llengua, vale? Jo estic fent futbol sala ara. Futbol sala. Ara, vinga, va, triem llengua, va, tu pots. Molt bé. Següent, què esteu fent? Què feu? Un missatge encriptat. No, res, que no se sentia bé i li deia que s'apropés una miqueta més. Vale, ok. Història o alguna cosa que no sé què és. Valores èticos deu ser això, no? Història. Ètica, història de una. Història. Vale. Pues en Història, història, o sigui, història. què tal? Però religió és assignatura regalada, no? Em sembla? Més que regalar una cosa, però bueno. No, dis-la. No, anava a dir... És que regalada... Inservible? No, para, Sí. Bueno, no direm res. Cadascú té la seva opinió. Jo, història, a veure, com a persona de primer de l'ESO, primer va venir un professor que m'encantava la història i ho feia agradar, Vale. però a poc a poc pues, l'han canviat la professora... Vale, pues, i bé, estic començant a tremolar. Espera, una pregunta. Però la professora me cau... Me cau bé. És lo Me cau típic que bé. dius. Que dius, buah, és que esta professora i dius, buah, però és que me cau bé. Sí. Però perquè està feta per això, estan creades per això, els professors religiosos, perquè et caiguin bé. Són uns robots que estan Clar, creats clar. per això. Clar, així funciona. És aquí el Birki AF el que dona subs a canals random? Perquè podria donar-ne alguna planeta jove també. Vinga, pues!
Al final que ens quedem? Jo me quedaria amb història, simplement. Jo és que història l'odiava molt. A mi m'ha agradat sempre. Molt, molt, molt. A mi m'agrada estudiar història. Per tant, ètica i valors, pues vinga, va, ètica i valors. Però què dieu? Tot Bueno, i que en fi, també En l'odiava. fi, Què feu? assumint que no teniu gust. També l'odiava, ètica, és que les odiava les... És que ètica... No sé, és que no sé què dir, sincerament. La següent, continuem. Història. L'Adam ens pregunta, al final què? Història, crec que ha guanyat. És que a més miren el xat, Història. 50-50, història. El xat no es pot mirar avui. El xat no està El xat no es pot mirar. Jo crec que avui els nostres seguidors han vist que era sense guió i buah, a muerte amb el programa de la brava avui. Jo. Següent, què és això? Plàstica o mates? Oh, plàstica. Però una cosa. Jo crec, jo mira que sóc de lletres, però és que triaré mates simplement perquè plàstica és Plàstica el no pitjor que sembla m'ha bé, passat a la plàstica vida. no Plàstica també és igual, depèn del professor, perquè hi ha professors... Tia, però és que a vegades, per molt que intentis fer un dibuix amb aquarel·les, és que si no saps dibuixar no te sortirà bé. Ja. I mates les pots És practicar. pràctica, claro. Perdó, Adam, és que per aquí el xat ens diuen que a veure si podeu apujar una mica el micro de l'Ivan. No sé si ho pots fer per allí. No en tinc ni idea, ara t'ho El dic. número 5. Number 5. A ver, probando. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, los micrófonos. Ara Hosti, sí, ara ara sí. em sento. Ai, que bé, que Vale, bé, vale. que bé. Vale. Ara. Ui, ara Bon dia, Catalunya. Se sent molt... Ara sí, mestre. Perdoneu. Doncs, qui parlàveu ara, que no me'n recordo? Estan parlant de... De plàstica i matemàtiques. Mates. A veure, Plàstica no se Los m'agrada molt numeritos. Jo penso que també mates. bé. Matemàtica. és que... A veure, També mate- perquè si no saps fer una regla de 3 on vas a la vida. Això és veritat. A veure, que una regla de 3 tampoc és mates. Sí, però hi ha gent que no les sap fer. I no miro a ningú del xat. No diré. Ah, és veritat! És veritat! És veritat! És que en qualsevol carrera necessites una regla de 3. Inclús a la nostra de lletres. Normalment són de 30. De 30, eh? Les regles solen ser de 30. Regla de Però 30. De 30 centímetres. Una cosa, Ivan. Ah! Una cosa. Adam, Posa Adam, posa. Literalment surt per la porta, o sigui... Però és que ho ha dit molt seriós! No, però esto no. Exposed. Exposed, no! Exposed. Volíem dir aquell so que vam posar l'altre dia de la sitcom que ja es va quedar pels xistes de... Això. Aquí. Te'l mereixies una mica. Una mica sí, Una un mica. xic sí. Que graciós. Vale. Ya está. Cortamos. Vale. Queda matemàtiques, però jo vull aprofitar per comentar. I aquelles classes de plàstica que us posaven música de fons per a que et relaxessis? Jo això no ho recordo, imagina't. Ai, és veritat, eh? Però... A però tope. És que classe de plàstica per mi era classe de no fer res. Claro. Claro, és lo guai. Però no aprens. Bueno, també estava descansant de tant en quant. Un petit apunt. És una Sí. mica difícil suspendre plàstica. És una mica difícil. Ja. No és tan difícil. No és tan difícil, eh? No és No tan miro difícil. ningú del programa. No és tan difícil. Qui va suspendre plàstica? El servidor. Tu també, eh? Jo sí. Però perquè fèiem com a dibuix així... Tècnic, o això no Dibuix està molt tècnic rara. i què passa? Que la gent a classe lo feia a mà alçada. I l'Ivan, doncs no... Ah, l'Adam no l'esteu escoltant, però ens acaba de comentar que va suspendre plàstica perquè pintava Una avionets. cosa, és que com pots suspendre plàstica? No passa res, no passa... Jo estic amb tu, Blacknats, el mateix any, també. Aquí Passa ens res. comenten al xat que van a juny només per plàstica, però... en sèrio? Bueno, plàstica i català. És que- I Bueno, castellà. bueno, ja no és només plàstica això, Ivan. Bueno, doncs...
Perdoneu, després no ves. No passa res, però és que ja t'he dit, plàstica, amb un dibuix tècnic té la seva dificultat, No, I a més amb el que teníem... Has de fer feina, boh, quina peresa, tu. Sí, és veritat. Fas a mi, fer triangulets, que si amb el cartabó, que si amb el... No, home, no, estàs aquí. No la recordo gaire bona, Doncs aquella època de plàstica. A veure, jo també et dic, no he plorat mai fent un treball de plàstica a casa, però sí estudiant per un examen de mates, Jo he plorat moltes vegades per un examen de mates. Jo també, sobretot al batxillerat. Que mal lo I mira que vaig fer el social, que mal lo passe. Ui... Ha quedat exposed aquí mateix perquè va dir, diu, mira que vaig fer el social. Sí. Quina Sí, putada, tu. sabeu què teníem a la nostra classe? De la classe de batxillerat social, des de primer de batxillerat, la segona setmana que fèiem batxillerat vam agafar un cartell enorme i vam apuntar qui va al bal i qui no al social. I érem tots del social. Home, Tirar pedres a la mateixa... feu-vos-ho mirar, Sí. això. Sí, però què més dona? O sigui, lo important és riure's d'un mateix. I era un mural supermono que va quedar. I després cadascú ficava pues, alguna frase... Tio social, què voleu, saps? Jo és que he fet el Colorets. tecno. Sí, jo vaig Estic fer molt també el content. tecno. I vaig quedar molt content. També. Érem compis. Sí, cert. Quina és la següent? No sé. No, però que hem triat? Mates o plàstica? Mates? Mates. On és el dubte? Sí, són mates. En contra de la meva opinió. Aquí estem rebent contínuament experiències de suspensos. No direm noms, sinó hi ha una altra persona que també doncs, va suspendre mates. No passa res. Suspendre mates és una de les coses més normals del món. I suspendre exàmens de mates sols? Si No us normal. serveix de consol, jo a quart d'ESO també quasi suspenc mates. Jo vaig suspendre música a tercer d'ESO, però jaguerenc. Tu Vaya. vas suspendre a tercer d'ESO això perquè vas estar un munt de temps sense venir, no? No perquè no sapiguessis música, sinó perquè simplement te pasó algo que no pudiste venir a classe durant molt temps. Puc fer una confessió, el que passa que ara quedaré un poc mal, però bueno, és igual. Que a vegades les teràpies te diuen que expliques les coses, no? Jo no he suspès mai en ma vida cap assignatura, I com ho portes? Jo tampoc. I com ho cap, portes? ni carrera, ni ESO, ni... Però vaig suspendre un trimestre d'ètica cívica. Ético cívica. Ole! I tu volies triar ético Ole! Volies triar ético cívica abans d'història? Per això que estava dubtant. Perquè, però sabeu per què? Fiquem nota d'això, no? Sabeu per Sí, què? m'agradaria saber per què, sincerament. Era ético-cívica, perquè me n'en recordo clarament. Vas pegar el profe perquè... és que Quasi. Bueno, no, és que jo quart d'ESO vaig adoptar una postura de chill, perquè m'havien dit que era un curs, doncs, chill. I vaig dir, bueno, Pues abans del batxillerat anem a tranquil·litzar-nos Sí, a una mica i tranquil·litzar-nos anem a preparar. i a disfrutar, perquè tampoc no cal. Doncs aquest professor era una miqueta més estricte que els altres i ens demanava fer pues, qüestionaris, exàmens, i bueno, pues, catejada, perquè no vaig fer els qüestionaris i a l'examen me va anar malament. I no, tampoc escoltava a classe. Pues... Però no m'ha passat mai, bueno, no passa res, doncs va ser un quadrimestre, pues, un trimestre crec que va ser, o... Bueno, pues l'altre vam apretar i vam treure un notable. Bo. Però per simple... O sigui, no sé. Per despistada, ja està. Però que havies d'entregar alguna cosa i no ho vas entregar, o Sí, què? no vaig fer les activitats. Judit, pura calla, pura via pública. Però tothom té la seva experiència de suspensos. Bueno, No, Sí. jo no. jo tampoc. Però a veure, que aquest no compte, aquest és... Home, suspendre un trimestre d'una No, però assignatura... no crec que va ser, si no va ser una prevaluació o alguna cosa així, però eren... Però eren... Sí, perquè me va quedar després un notable, però eren unes notes que arribaven a casa. I Clar, les prevaluacions aquelles que és com que... Sí, que feien com un examen per saber com estaves i després... Clar, i què passa? Això va arribar a casa Sí. i... Uf, Volaven. Truers. Jo Volaven. tota la vida Va he ser. anat suspenent, sempre. No hi ha any que no hagi suspès alguna cosa, que l'hagi de res. Flying suspensos, no? Sempre. flying suspensos. Mira el nen, fent una carrera, pobre. Ei, aquí el Black Que Nuts me putada. diu bastant poc cívica la Judit, la verdad. És que va suspendre cívica. Tu sabràs. Bueno. Pues són Bueno, coses que són passen. coses que passen. Jo vaig suspendre un trimestre de català per no fer activitats del Moodle, so... Veus? Pues és que el Moodle... Igual que jo. El Moodle és Carla. molt Moodle, Igual que jo. Trobo a falta el Moodle, fuck campus virtual, my Sí. homies hate campus virtual. Vale, per tant, ens quedem amb... ja m'havia perdut. Ens quedem
No sé, a veure quin era. Era matemàtiques Matemàtiques i plàstica, hem triat matemàtiques. Vale, la La següent. següent és tutoria o filosofia? Tutoria, Òbviament. tutoria. Tutoria. o sigui, Tutoria, És quan pots A veure. parlar, jo la lio molt a tutoria. A mi filo m'agrada, Però no t'han d'avaluar de tutoria, no tens aquesta pressió. Vaig suspendre filo? Efectivament, vaig suspendre filo. No passa res. Bueno, és que era de suspendre, Filo Doncs era de llavors no suspendre. hi ha massa discussió. Així que tutoria, amics i amigues. Tutoria. És que filosofia, tu posaves els colzes o te'ls pelaven, els colzes? És veritat. Sabeu per què li diuen Sakai al campus? Perquè Què? al campus de la UDL, Sí? li diuen Sakai, saps per què? Per què? Per què? És veritat. El programa, diguem-li programa, no és un programa, no? Però és, amb el que està fet el campus, Sí? se diu Sakai. Ah... És veritat, allí, quan baixis una mica el... Ho diu. És Fiques que alguns Sakai. professors diu Something. bueno, tinc penjada l'activitat Sakai. al Sakai i Clar. dic, on? No volem... Mira, aquí ho diu. Where is it, el Sakai? Per aquí. Bueno, No ho trobo, però... usuaris de la UDL, si Sí, voleu sí, saber això, aneu A al veure. final del vostre campus virtual de Exacte. confiança. No sé què venia això, però ha passat. Sí, és igual. Per tant, Aquí diu basat en Sakai. dona vale. prestigi. Home, sí, Dona, pots Sakai és pensar. com a- dona prestigi que necessita la UDL. Me recorda coronavirus. Eh? Me recorda el coronavirus, Sakai. Perquè és com a nom xino, coronavirus, camp virtual. Vale, gràcies. Anglès o què és el que hi ha? Què és? Vale, el següent, tenim... Anglès i geografia. Anglès. A veure, és que Geografia. depèn. L'anglès de l'institut és com no fer res. I anglès. Vale, sobrada. Geografia és una veritat, història és veritat, 2.0. m'he tragat 6 anys d'anglès a l'institut i no he fet res. Bueno, el més No he après important res. és el no sé què, el passat. El Que dit. t'has de llegir la llista aquella, te l'has Sí. d'aprendre. Pues és lo La que llista de verbs irregulars. És veritat. Ui, ui, ui. Workbook and pencil. Ole, ole. Profe, no he fet el workbook. El meu company de classe, el meu amic, sempre que has portat el workbook, que me'l pots deixar, sisplau? L'Ivan no feia el workbook. Jo tampoc. Jo tampoc. O Però el és que- feies és que- al pati. Ara. Home, el pati de l'institut. Que has fet Sí. el workbook, que me'l pots deixar? Porfa, sí, home, sí. Sí, veus? És que hi havia gent molt amable. Que sí. I molt curranta, que s'està a les Ara, tardes ara. fent els deures. Ara, uf. Home, és que jo prefereixo fer-lo a la tarda que després no al pati de pressa i corrents, que jo vull pati. Amb un bocat al costat, Sí. vinga, va. Però Bueno. a veure si et penses, Tot a veure brut. si et penses que l'Ivan i jo, quan havíem de fer el workbook, lo replenàvem tot. Pues no, Si n'hi havia... Lo que Ai, se és veia que més. Sí, aquesta- el que se veia més. Aquest exercici... Ai, com era? I don't know. I don't know this one, I'm sorry. I és que anava a fer-se la Teacher. pota sense mirar. Clar, a la vegada el feia sense mirar i després, I don't know, Ai, teacher. Sorry, teacher. Subratlla aquí els verbs, no sé què, subratlla quatre Ra, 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 paraules ra. aleatòries i et quedaves tranquil·líssim. Sí, Y después la gente se pregunta, ¿por qué el inglés se enseña mal? Pues, porque se aprende mal, también. sí, en fin. Vale, per tant ens quedem amb anglès? Amb anglès, perquè és que jo me quedaria geografia... amb geografia. És que és molt soso, geografia és com Pues història. a mi m'agrada. A mi també m'agrada geografia. Jo és que depèn de lo que, de quin tema, Home, perquè si t'estudies... Geografia amb segon de batxillerat, a mi em va ser gustoso. Jo vaig fer geografia a segon de Vas batxillerat. fer geografia amb mi, de més. Ah, Ah, sí. I la Paula, vale, podria ser. que anem al mateix grup. Fent el tecnològic vau fer geografia. Ah, però no hi Sí. havia examen final, perquè no sortia a la CL o Ja, alguna cosa podria així. ser. Per això no me n'en recordo, perquè no li devia de donar importància. Ivan, què fas a les 2 del matí fent el treball? Ah, és veritat, sí, a més estàvem fent treballs amb l'Ivan. Però És això veritat, és veritat. Pues què triem? Ah, Anglès. Va, que no acabarem mai. anglès. Vinga, Perquè som. a vegades les professores d'anglès també són molt bones persones. Oh, Són yes. Són molt bones persones Yes. i només per això ja s'ho mereixen. Vinga. Of course. Thank you. Per tant, Very much. la Laia diu thank you perquè també és una de les professores d'anglès Ja no, però ho havia sigut. i també tenim una altra professora d'anglès que també és de les bones aquí al xat, que és la Carla. Mucho English. Per tant, com a resum, ara entre quines que hem d'escollir? Ara hem d'escollir entre tecnologia i biologia. Primer escollim entre aquestes. Vale. Tecnologia i biologia. Tecno.
Tecno. Tecno. Vale, tecnologia, clarament. I és que no sé res de Amics i cap, o amigues. sigui que m'és igual. Fer una caseta de fusta amb les seves llumetes i no sé què, Oh. Sí, guanya bastantes jo també, coses. Si li jo vaig poses fer una placa, làmpara, jo vaig així fer una làmpara. programada. A tercer o quart d'ESO vaig fer una làmpara, tio. Nosaltres una cadira. En Te'n plan, És veritat. recordes? La cadira. És Que en veritat. teníem que fer 4 per grup i en vam acabar fent una Una. per grup. I sabeu què vam fer nosaltres? Nosaltres, en plan, fèiem projectes i fèiem les assignatures normals i sempre destinàvem una hora d'aquelles assignatures a fer un projecte de final de trimestre. Pues a tercer d'ESO, un dels projectes va ser fer un cotxe, però no un cotxe en plan, sí, un cotxe, jaja, no, un cotxe on tu t'hi poguessis muntar No pot i després, a final de curs, vam fer una carrera allà a la baixada de l'institut amb tots els cotxes que van muntar tots els grups. ser. Impressionant. Va ser, literalment, com diu el Jagrec, Impressionant. Això es fa a la festa major Sí. del Carràs. com diu el Les Jagrec, andròmines, se diu. van fer un carro de Mario Kart i hi havia alguns que Que portaven guai. hasta motor, el nostre no, el nostre era, anava per inèrcia, simplement per Però la aquest baixada. motor el van feien a casa amb els pares. Sí. Vull dir, hi havia gent que tenia, Tongo. rotllo que els seus pares treballen en un taller o algo i van Claro. portar un carro supertotxo. Hashtag tongo, tio. I també havies de buscar patrocinadors perquè et quedés el No cotxe pot guapo ser. i quedés rotllo... pues amb alguna empresa que patrocinés el teu cotxe i la cursa, tio. Que no et Era- pagaven un res. Motor no es podia i el del Sebas i el Quílez, Impressionant. no sé, Impressionant. Que Però fes era això molt aquí guai. a Torre I Ferrera. es va muntar un profe amb un dels cotxes, el més totxo, me sembla, i es va, en plan, va perdre el control i es va rajar tot el braç amb l'asfalt. Ai. Ah, vale, Jaguering, Aquest vale. professor segurament que no ho tornarà a provar. Clar. Pensava que sí que tenia motor. Algo tenia, clar. supertotxo, unes rodes totxes, crec que tenia. Superguai, va ser allò. Que Vamos, guai. que guanya Tecno. Tecnos. Al Carràs van fer un hivernacle. Ai, sí. No, una caseta, vull dir, que no fèiem coses perilloses, que és el que mola, Érem saps? tranquil·lets. Érem tranquil·lets, ves, així em sortir. Vam fer una càmera amb un nunxuc. Ah, sí, la és recordo. veritat. No. Que Però no és el saltàvem mateix. classe per fer allò. No és el mateix, no és el mateix. Bueno, continuem amb la següent. Quina és? Després tenim informàtica i llengua. Informàtica. Informàtica, amigues. Però tot i que llengua també m'agrada. A Lo que veure, vulgueu. Fem És un que- mix, sisplau. Deixem-me-les barrejar, aquestes, por favor. Com has de barrejar? Que no pots. No, Adam, només, por favor. que només cap una. Ai, a veure, vale. l'Adam està dient informàtica sense cap Sí, tipus de- l'Adam diu, m'és igual les que trieu, les igual que trieu, informàtica. Pues. Va, posa informàtica. Anem a fer el bracket fight del mal gust. Ei. A punyos dialèctics, Va, que l'Ivan ja se comença a aixecar. Comença Va, a preparar som-hi, el primer round. som-hi, va. Podem narrar una fight en directe. Si això de l'streaming i els jocs no mos acaba d'anar bé, podem A narrar veure. lluites de boxe. A veure, De boxe. en fi, bueno, Veniu seguim. un dilluns a l'institut i agafeu... A les 3 m'esperes. Sí, a les 3 m'esperes i narreu. Benvinguts al primer 3 m'esperes de la setmana. Aquí, a Twitch, de Planeta Jove. A les 3 estem davant de la plaça de l'institut. Yo me desentiendo completamente. Bueno, és que Vale, ara hi ha bueno, una va, policia. continuem. ¿Historia o mates? Historia. Història. Mates. Historia. Los numeritos. Mira qué división más bonita. Historia. Ni una ni l'altra. Mates. Historia. Eh, L'Adam pues sí. vote, perdó, per deixar-ho en blanc. Doncs si les odies, les dos posa història. mates. Mates. Sempre anant en contra, El l'Adam. límit de x quan tendeix a infinit de la funció... Mira, i el logaritme neperià, que no te dic jo on me'l poso, el logaritme neperià, Logaritme neperià de Sí. 324. La brava opt context, perdó. Algú hauria de fer clip d'això un Sí, dia. hauria de fer clip de la Laia dient el que acaba de dir. No te dic jo on me poso el logaritme. És veritat. És Vaig acabar fins al monyo de mates, però bueno. Aquí estem. Ah, put... Aquí estem. Aquí estem. Per Amb una tant, carrera, sí. tercera de carrera, ole. Ole. No ens va anar tan malament. No. Vale, que Adam, que pots triar història si vols. Vinga, va. Història. I després tenim... Tutoria. Tutoria o anglès? Tutoria. Ves que res que no és avaluable. Com guanyi tutoria, així és que... Us imagineu? És que vull que guanyi tutoria.
Vale. I ara hem de triar entre... Tecnologia o informàtica? Informàtica. Uf, Tecnologia. informàtica. Informàtica, informàtica Però totalment. aquí no sóc objectiu. O sigui, siguem sincers. Ja. No puc ser objectiu aquí. No, jo tampoc. A mi m'agrada Mira qué la bonitos los tecnología. ordenadores. La RAM. Uy, el disco duro. Qué bonito, qué bonito. Ui, qué el bonito, qué chipset. bonito. Uf, jo no trio cap, Jo El no... policia. A mi És veritat. m'agrada policia. tecnologia. A mi no m'agrada cap. Tutoria. Tutoria o història, tutoria. Sí. Home, sí, no? Tutoria. Sí. Ens quedem amb Però informàtica i tutoria. Això és molt trist, que, rotllo, de tota l'etapa que vam passar a l'institut, només ens quedem amb tutoria. Però És que tutoria són els perquè eren millors les moments. classes, eren Són els classes millors tenses. moments. Ja. Feu-vos-ho mirar, Realment, si triem Quan te tutoria. queixes d'un professor i finalment diu, bueno, però és majo. Ara. No m'agrada no sé què, però és mojet. És veritat, ja quan començaves i dient és que ha passat això, és que que mos no ha sé manat què. l'altre, ei, Però és home, maco. però és molt majo, majo, eh? Això a la uni també ho fem molt. Lo que Sí, però no tenim tutoria. Sí, i lo de que és majo, pues, a vegades no ho diguem. Mos ho saltem. Mos ho saltem. Sí, però sobretot tu, no, Judit, últimament, està més hater amb els professors, tampoc la culpo, perquè déu-n'hi-do quin personal. Però és que ho estan Però- fent malament. No, No, n'hi ha alguns no. que jo, quan Ja hi tot. s'ho mereixen, els valoro molt. Sí. Molt. Soc Sí. de les primeres que dic, hòstia, aquest professor m'encanta. Però n'hi ha d'altres que es mereixen ser destituïts. A la vinya del senyor hay de todo. Sí, Bof. no, però és que, jolín, jo vull De ser bon alumne, destituïts sigues tu bon o professor. replantejar-se l'assignatura que estan fent. També. Doncs sí, perquè... És que no vull dir res, no vull dir No res, diem però, res, no diem res. però te sap greu, i més un any com aquest, que a casa, tancats, home, doncs És apurat. dona una miqueta més de la teva part. I, no sé, fes les classes en directe i no graves vídeos. Vale, ja està. Aquí mos diuen que l'horari anava millor a les 11. Uf. Bones. Pelletes, t'estimo. Fem una altra poll que crec que ja Vale, vam fer. avui hi ha més gent. Sí, avui hi ha més gent, Avui hi ha més gent. Los números no enganyen. Fem una poll preguntant-vos quina és l'hora definitiva que us va millor. Sabem que us aniria millor a la nit, i això ho estem parlant. Però... A la nit és horari de mirar anime, ho sento. Sí, i a veure com ho podrem fer això a l'estiu. Però ja que avui estem més gent, us tornem a preguntar quin és l'horari que us va millor per acabar la temporada, i després a l'estiu ja serà altra cosa. Diumenge a les 7, no? A tu et va bé, Iva? A tu crec que et va bé, no? Uf, unes ganes de despertar-me a les 6 del matí. No, a les 7 de la tarda, a tu et va bé, no? A mi em va Diumenge bé. a les 7. No para, Així no. fas 2 streams alhora. Ara. Clar. Bueno, pues aquí som compis, no sé què. Algun dia hauríem de fer fusió. Algun dia, compis, tenim que alçar un pont entre compis i brava, Bueno, ets tu el pont, Ja, directament. No també. alces tantes coses. perquè aquí gastaven coses que a mi no m'agraden, No, és broma. Aquí ens estan dient que ens estan escoltant en directe des de la taula de l'Àgora, Què que és és un això? bar d'Alcarràs. Ah, Déu-n'hi-do. Ai, que riques les patates de l'àgora. Les braves de Les l'àgora. braves de l'Àgora. Compis bravucones. Per tant, aquí teniu la poll. Voteu, sisplau. Quina és l'hora que us va millor? Esta tarda no, sisplau. Vaig a posar les 12 perquè així puc dormir una hora més. Ah, no, ell està. Les 11. Les 11 aquí. Jo estic votant més d'un cop perquè sóc moderadora. No votes més cops. Ja està. Eta. Jo també votaré. No, ja? Les 11 o les 12. Home, és que hi ha molta 12 aquí, Clar, a les 12 es fa el vermut, pues precisament perquè es fa el vermut a les 12, tens Planeta Jove de fondo. Claro. Claro. Epa. Bueno, va, que això ho hem de ventilar. Per tant, informàtica o tutoria? Jo votaria per deixar-ho aquí i no entrar Tutori- més discussió de... Vale, deixar ho deixem aquí. un que és Ho millor que deixem l'altre. aquí. Ho deixem Deixa-le aquí. beber. Bueno, ja, jo crec que ja ens hem... Però En tables. tutoria wins. Tutoria wins. Perquè has ficat momos. Perquè tinc... Vale, doncs... Simplement perquè tinc un emote que vull utilitzar. El A veure, momo. no, Black Nuts, a les 11:30 no, o a les 11 o a les 12. Vull dir les dues I coses després no. sempre fem tard, o sigui, avui hem obert a les 12 i quart, 12 i 20, o sigui, no vindrà d'aquí. Vale, doncs ho deixem en 12:30, si voleu. Ala, animal. No, és que les 12:30 és hora de dinar. Unes 12 ja està bé. 11:43. No fa tard aquí, la Judit fa tard a tot arreu, si no m'equivoco, no? Algú em confirme? Avui hem arribat Tu que ets la allà. seva germana, la Judit fa tard a tot arreu. El dia que no faci tard la Judit, agafaré
i l'aplaudiré. I li donaré una Gràcies. abraçada. Que jo això ho vaig Gràcies. millorant, No. És veritat, és Bueno, que... ho podem parlar en un altre moment que no sigui en stream en directe, efectivament. Ja pots treure el bracket fight aquest que tape tota la bellesa d'aquesta taula. Aquí ens diuen a les 12 però puntuals. És que és veritat, té tota la raó. Ho intentarem, ho intentarem. que es pot. Clar, quedem a les 11:43 i després, doncs, ja entrarem bé. Ja. És que esta era la idea del principi, però bueno. Fa el que pot. Sí, el Carbassot fa el que pot. Us sembla si continuem Sí, continuem amb la secció de l'Ivan, no? amb el següent jueguecito, jugando. Clar, avui és un dia de jocs. Avui és dia de la jugada. Avui us porto un joc d'emojis. Els emojis, i jo us mostraré, bueno, l'Adam us ficarà per aquí uns emojis, i m'haureu de dir en quina pel·li o sèrie pot pertànyer. Ah, pot ser una pel·li o una sèrie? Sí, efectivament. Vale, ficció audiovisual. Ahà. Efectivament. Nos gusta. Tant des del xat podeu participar, efectivament, o vosaltres, que us he portat el que ve a ser les preguntes impreses perquè ho veieu en directe. Vale. Bonic, bonic. Us diré que són una mica complicades. N'hi ha cada una que és complicada. Si us sembla, comencem amb la primera, Adam. La primera Ai, és que aquesta. mono. És una mà, Mm. és un 3 i és una cruz. Uf. Esto es difícil. Me mola molt aquest joc, Ivan. Ai, que mal se'm dona a mi això, eh? Us diré que no és algo relacionat amb la pel·lícula, sinó és Matrix. el títol de la pel·lícula. Uala! Però, hosti, Uala! Que mal. ho haguéssim pogut preguntar també a la gent que ens està escoltant. Bueno, Molt no ràpida. passa nada. La cancel·lació del Super 3. Ai, no, no! Oh, sí! No, És la cancel·lació del Super 3. Qui l'ha dit aquesta? Qui l'ha dit? El Black Nuts. no. Black Natch. Te mereixes una copa de triomfador. M'agrada molt aquesta contesta. Quin susto! Què és això? Aquest és el... Ai, com se El diu? final No de... me'n recordo. Què és Sí, esto? a veure, us explico. El lore. És un personatge de Super 3 que el Mega Zero. És el Mega Zero, no, no, Adam? Sí, no? No. Sí, no? A veure, torna-la a posar. No, no el posis, a mi no m'agrada, em fa por. No posis que la Laia plorarà. Si us Literalment, jo he tingut un munt de malsons amb aquest, Personatge. amb aquest ente que me perseguia i, òbviament, com que no és sòlid, pues me podia passar, jo me tancava en una porta i tal, Podia passar. i podia passar per sota la porta i Oh. no podia escapar d'ell, Però tio. qui era això? Aquest personatge del Super 3? Sí, t'ho juro. Saps què passa? Tenim algun vídeo, el podem ensenyar? D'aquest personatge del Super 3. Ah, però... Clar, és que ell no sap quin és. el Mega Zero. Clar, Ell no sap quin és. És un personatge... Sí, clar, és un personatge de quan nosaltres érem petits, que potser no sé si teníem l'edat per mirar-ho, Sí, clar, sí. i feia una mica de por perquè era el dolent i era com una pantalla... Era un ente flotante. Un ente flotante, però era molt informàtic, no? Era com Sí. una pantalla de televisió, no? Era el típic de... Sí, era com Censura que les te fot. típiques Sí. pantalles de telequadrades quan no hi havia senyal, que Sí. sortien així amb blanc i negre, com la camisa de l'Ivan, similar, Qué mal rollo. i, Sí. i era com una espècie de boira que flotava, i clar, tu t'escapaves d'allò, Mira. però és que podia travessar portes Flotava, i clar. de tot, i clar, pues a mi Ara eso sí. me, És no a mi eso corpori. me traumatizó. És no Super 3, corpori, pobre. demanda. Home, Tel- ara el Super 3, tanque. Te l'envio, Adam? O el- Mira, sí, ai, Mira, mireu-lo. A veure, jo no l'he vist mai. El món. Mira. Hem de superar les pors. una cosa, és que... Merci. Això no té cap mena de sentit. No té el lore. No té cap mena de sentit. No he entendido nada. Això tu li pots a un nen de 3 anys i no... En fi, És que... jo esto no lo supero, Bueno, doncs era aquesta mena de... no sé, de monstruositat, no? Que se menjava la pantalla d'un moment a l'altre i clar, pues, nosaltres que érem petits, tots feia por.
I ara hem ¿Puede canviat usted quitar eso, por favor? Vinga, va, continuem, que mos quedem al puesto. La segona esta jo crec que és la més complicada de totes. Sí? És la més complicada i us diré una petita pista per a... Venga. Intenteu no dir en veu alta i suc el xat per Vale, sí, es que, vale, perdó. I quan la tingueu, doncs ho debatim. Aquesta és en anglès, es podria dir que és anglès. Microcorrecto, hombre. En anglès, Mireu, pels que ens estan escoltant a la ràdio, que avui segurament que s'estaran passant molt bé, o en podcast, en pantalla tenim un micròfon, un tic i un senyor. Micro... I aquí al xat Uala, la gent està donant propostes de pel·lícules. Microcorrect. aquí hi ha una persona que s'ha apropat molt. Clar, Sí? Truman. Ah, bueno, clar, si s'ha aprovat molt. El nom complet vols? Clar, sí, aquí estem. Dando Dando la nota 3 és una Sí. bona opció. Aquí la Soy Poco Original diu Sí. coses molt que originals. tampoc... Diu coses originals, Sí, però tampoc... sí, sí. Crec que no s'adequa molt a l'emoji. Dando la nota 3. Hi ha un Que micròfon... tu arribes a pensar, ¿per qué han fet 3 pel·lícules de Dando la nota? En plan, ¿en quin moment? Dando la nota una vez ja no estava prou bé. Jo és que no n'he vist cap. Truman con Com micro. Mm. Ho puc dir. Ho pots dir, Laia. El show de Truman, molt bé, Jaguerenc. Oh, és El show veritat. A tope, a El tope. micro, el tic de true, de veritat, i l'home. True Vale. man. El show de Truman. Show de Truman. És Guai, bona, ja ves, sí. és molt bona. És molt bona. I Continuem. Continuem. Esta és la més senzilla de totes, esta, si no la sabeu, intenteu-la no dir-la Va. Vinga. al mateix moment que la veieu, perquè és molt fàcil. Per què l'has dit? Ah. Ai, Ai. Una cosa, però per què no me les sé jo? Judit, Ai, que estàs molt ets senzilla. molt easy, és molt I easy. estàs molt senzilla. Casa i paper. Hòstia, tia. La casa... La casa con papeles. Ah! La casa de paper! Ai, és que bons! House of Pergamin, mira, una cosa. És que m'agrada molt aquesta de House of Pergamin. És que estava pensant en pergamins, dic, però... Home, una cosa... Ah, i House of Cards també. Però no és cards, és cars. House of Cards, brum brum. La casa de paper, però aquí podries posar un paper o alguna cosa. Això Que és no, un pergamin. Però és un paper. És que és emojis, tot això són emojis reals. És el que has de buscar. I no existeix un emoji de Vale. paper. Hosti, que bona aquesta. Ivan. Uau, molt bona. I la última Va. és complicada. És la que has passat abans? Podria ser l'última que queda. A veure... Ja Ah, està, no. ja està. Ai, pues no la diguis, no la diguis. A veure, espera. Ui, ni idea, eh? Play... Stranger Hi ha una PlayStation, és conya. hi ha una cadira i hi ha una corona. Jo no sé, eh? Ah! The Crown. Molt bé, Saló, que una, ens acaba... una estació jugable. Estic d'acord. Juego de... Estic d'acord. Clar, Game of Thrones. Joc de Hola, Trons. que bona Ja ves, aquesta, molt bé, dona. molt bé, Ivan. Molt bé, Este era Ivan. fàcil també. Podríem fer-ni més edicions d'aquest Sí. joc, que m'agrada. Si no te fa res a tu, A mi m'agrada. vale. It's fun. I a més és molt divertit fer-les. Buscar els emojis és molt divertit. Doncs superbé, Doncs superbé. Doncs m'ha molat molt, Joc de trons. Joc de taronges. Joc de trons. Oh. Sí, total. Doncs després d'aquest entretingut joc, què et sembla si anem a buscar un creador Anem a buscar un recomanat creador o de la creadora. setmana? Sí? Vinga, va. Posem la sintonia, la única que escoltareu avui. El creador de la setmana. Bueno, doncs aquesta setmana us porto... més que un creador o creadora, us porto un... Aquí estan fent spam al xat, no el miro. Com- Com se treu això, tio? No Judit. sé com va lo de moderador. Judit, m'hauràs d'ajudar perquè no recordo ara mateix el nom, se m'ha anat del cap. Vale. Saps el que t'he dit? Sí? No me'n recordo. M'hauràs d'ajudar. Pues aquesta setmana, en comptes de portar-vos un creador o una creadora, Sí. us porto un grup que crea. Sí? Sí. Un grup de teatre, un grup que crea, i més concretament no és per la gent jove com nosaltres, sinó és per gent més jove i fins i tot més jove que la Ivet o l'Adam. És per gent xica.
Ah, vale. És present xica. Ara m'ha vingut, ara m'ha vingut. Busca'm, si em fas el favor. Com? Sí, Pots sí, tornar a sí, repetir sí, aquest sí. nom? És present xica. Tornem a repetir. És un grup de versions musicals, sobretot per un públic així més infantil, més familiar, però ell, que per gent gran també Bé. mole. A més, mole molt perquè tenim una amiga que està allí, forma part de la banda, Òbviament. i es diu Versions per Xics, que segurament que els veureu en qualsevol festa major. Això sí, no és a l'hora No és a les 12 de la de nit, però potser és a les 12 del No migdia. és l'hora del cubata, sinó és l'hora L'hora del vermut. Del vermut. I per això aquesta setmana recomanem a aquests creadors que van començar fa molt poc i la veritat és que fan versions per xics molt entretingudes i la majoria són en català i a més són gent jove que són com a nosaltres i a tope amb això, nois. Versions per xics els podeu trobar a Instagram i veureu pues, el seu repertori, el que fan i el que es dediquen, que és teatre. Que a mi m'agrada Teatre i molt. música. Exacte. Teatre Combinació i aquesta música. tan picant, tan bonica. I després d'aquesta recomanació, doncs, avui ens haurem de despedir, tot i que amb un sabor així agredolç, perquè és allò que tu estàs passant superbé però no vols marxar, doncs aquesta és la sensació que tenim avui. No sé si hauríem de fer més programes així. És que teníem pensat fer 10... Jo he dit abans de començar el programa, buah, la bracket fight aquesta de les assignatures ens ocuparà com a molt 10 minuts. Hem estat tot el programa discutint assignatures. A mi m'ha passat superràpid. A mi també. Doncs ja està, un dia que no vulguem fer guió, doncs triem Ja ho un tenim. tema d'aquestos random i ens estem Ja ho tot el tenim. dia discutint, convidem a la Ivet i ja està. Clar. És que, a més, nosaltres... Està tranquil·lote. Clar, i el que ens agrada de fer el programa, a part d'estar tranquil·lote, és que la gent comenti i busquem això. I per tant, potser la manera de fer els programes seria més així, més d'interactivitat. Més del chill, més de calma. Més de calma, més de braves. Més de braves, que bones. M'encanten. Ara sí que tinc una gana. Doncs, si la Laia té ganes, us sembla que ho deixem per aquí? I anem a fer unes braves com a cada setmana. Sí, Per tant. tant, ens veiem la setmana que ve, també en diumenge, a les 12. Adéu. Adéu, gràcies per estar. Bum, bum, bum. Perrea, perrea. El chiqui chiqui dice reggaetón. En Argentina, delgando legón. Y fa el chiqui chiqui, todo el alcista. Dice chiqui chiqui, she's gonna... Els tres mots a tomar pel sac. Mare de Déu. Tres mots a tomar pel sac. Mare de Déu. Tres mots a tomar pel sac. Mare de Déu. Tres mots a tomar pel sac. Mare de Déu. Tres